Per poder trobar el punt, que és el punt d'intersecció d'aquestes dues rectes, el que hem de fer és buscar quin és el punt on es creuen les dues rectes, és a dir, el que volem saber és quan y i x són iguals. De manera que el primer que hem de fer, com sempre, és buscar quin és el punt d'intersecció. Per fer-ho farem servir el sistema d'equacions. Per fer-ho, el que he fet, aquesta fracció d'aquí l'he canviat de signe, de forma que ara tinc això que jo al intentar solucionar-ho, això se me'n va transformar-se en un 0, això passa a ser menys 5 mitjos d'x i això es queda tal qual. De forma que si jo ara intento resoldre aquesta x, tindrem que la x serà igual a menys 5 mitjos entre menys 5 mitjos. I menys 5 mitjos entre menys 5 mitjos no deixa de ser 1. Un cop ja tenim resolta la x, anem a veure la y. Per agafar la y podem agafar qualsevol de les dues equacions. Com aquí tenim un càlcul que és directe i sense necessitat de fraccions, anem a agafar aquest càlcul. De forma que nosaltres tindrem que y és igual a 3x. I com aquest 3x sabem que la x és 1, substituïm la x per 1. De forma que el càlcul em sortirà que la y és igual a 3. Per tant, quin serà el nostre punt? Doncs el nostre punt serà tal que 1, 3. Per poder mirar l'angle que hi ha entre aquestes dues rectes, què hem de fer? Doncs tenim dues maneres de poder fer-ho i les escriurem les dues aquí. Una la posaré en negre i l'altra la posaré en blau. De moment comencem per la primera. Què és el primer que hem de fer? Doncs el primer que hem de fer és buscar els vectors d'aquestes dues rectes. Llavors, podem fer-ho de diverses maneres. Us explico una per quan no sabem com trobar els vectors, d'acord? Llavors, jo dic, busco dos punts de qualsevol de les dues rectes. Per exemple, anem aquí i jo dic, com jo sé que la meva primera recta és y igual a 1 mig de x més 5 mitjos, doncs amb aquesta recta trio, per exemple, l'x igual a 0 i aquesta x igual a 0 em donarà y igual a 5 mitjos. I, per exemple, vaig a triar el x igual a 1. De forma que si x és igual a 1, estic fent 1 mig més 5 mitjos, que al final no deixa de ser y igual a 3. Que aquest ja és el punt que nosaltres tenim aquí, que ja coneixem. I ara anem amb l'altra recta. L'altra recta tenim que y és igual a 3x. De forma que si la x és 0, la y en aquest cas ens donarà 0 també. I què ens donarà la x amb la x1? Doncs efectivament també ens donarà y igual a 3. Amb aquests dos punts que hem trobat en les dues funcions podem trobar un vector fent que el vector tenim el punt B menys el punt A. De forma que per aquesta primera recta nosaltres tindrem que el nostre vector ens quedarà tal que el 1 menys el 0, que dona 1, i el menys 3 menys el 5 mitjos, que això dona 1 mig. Això, si no volguéssim les fraccions, podríem trobar altres vectors, com per exemple seria el 2,1 o així aniríem calculant successivament. Anem a veure què passa amb aquest. Doncs en aquest cas, aquest B menys A, què estaríem fent? Doncs estaríem fent el 1 menys 0, és a dir, 1, i el 3 menys 0, és a dir, 3. Doncs ja amb els dos vectors calculats, què podem fer? Doncs podem aplicar la fórmula que nosaltres ja coneixem, que és que la alfa és igual a l'arc cosinus de què? D'un vector amb la x multiplicat per un altre vector amb la x també, i li sumem el vector y per vector y. De forma que el numerador ens quedarà això i el denominador ens quedarà un vector multiplicat per un altre vector, tenint en compte que aquests dos vectors del denominador són els seus mòduls. Sí? De forma que si jo substitueixo tot això, què és el que tindré? Doncs tindré, per una banda,
1 per 1. I 1 per 1 dona 1. I li sumaré 1 mig per 3. És a dir, li sumaré 3 mitjos. I això entre què ho dividiré? Ho dividiré entre el mòdul de 1 elevat a 2 més 1 mig elevat a 2. I ho multiplicaré per l'altre mòdul, que és amb el 1 elevat a 2 més el 3 elevat a 2. Un cop tenim això, el resultat ens dona tal que 45 graus, si ho afegim tot això a la calculadora. Això és una manera de calcular-ho. Anem a veure l'altra. I per això agafaré el retolador blau. Llavors, què és el que passa? Doncs que ara tenim una altra opció per poder trobar-ho. I aquesta implicarà la M. Per què? Perquè nosaltres sabem que la M és la tangent d'un valor. Llavors, què és el que farem? El que farem serà calcular cadascuna de les M's de forma que nosaltres les tenim aquí directe, que és 1 mig i 3. Per tant, la meva M S i la meva M R ja les puc calcular de forma directa. I jo sé que això serà arctangent de 3 i la meva MR serà arctangent de 1 mig. Què aconsegueixo amb això? Doncs, si nosaltres ens plantegem un petit dibuix, d'acord? Aquest dibuix normalment el farem seguint el què? Doncs el farem seguint les nostres funcions. Vale, doncs si ens posem aquí, sabem que el nostre primer punt passa per aquí i passa per aquí si ens centrem en la recta S. I passarà per aquí i per aquí, més o menys, quan estem a la recta R. Vale, llavors, què és el que hem d'aconseguir? Doncs hem d'aconseguir trobar aquest angle d'aquí. Hem d'aconseguir trobar aquest angle d'aquí. Per què? Perquè aquest d'aquí és el gran i aquest és el petit. De forma que nosaltres sabem per definició que sempre hem d'agafar l'angle petit. D'acord? Llavors, com ho farem? Doncs agafarem i els valors aquests els restarem i triarem primer de tot que la nostra alfa farà arctangent de 3. Per què la de 3? Perquè com la S un cop passen al punt està per sobre, per això he triat, perquè si no em quedarà el valor negatiu. Llavors, agafo l'arctangent de 3 i li resto l'arctangent de 1 mig. I això em dona que la alfa efectivament és 45 graus. De forma que jo ja sé que la meva segona resposta és alfa igual a 45 graus. Al nostre tercer enunciat el que volem saber és exactament quina és l'equació de la recta que passa justament pel mig. De forma que nosaltres què és el que hem de pensar? Doncs que d'aquest punt d'aquí parteix una nova recta que passa justament pel mig d'aquí. Llavors, això és molt senzill de trobar. Per què? Perquè nosaltres el que haurem de trobar és exactament el pendent que hi ha justament a la meitat entre aquestes dues rectes. I com nosaltres sabem, perquè ho acabem de fer, el nostre pendent és igual a la tangent d'alfa. Sí? Llavors, què és el que farem? Doncs intentarem trobar quin és el punt mig d'aquí. I per fer-ho farem una cosa tan senzilla com buscar la mitjana entre les dues pendents. Llavors, com ho farem això? Com nosaltres sabem els angles, doncs el que farem serà buscar l'angle de la nostra bisectriu, de forma que la nostra bisectriu la podem pensar com arctangent de 1 mig més arctangent de 3, tot això entre 2. Per què? Perquè estarem agafant l'angle d'una de les nostres rectes més l'angle d'una de les altres rectes i buscarem la meitat. D'acord? Llavors, això més o menys dona 49,065. Però igualment nosaltres arrossegarem tot el valor gràcies a la calculadora. D'acord?
Llavors, què és el que haurem de fer? Doncs per trobar la m de la nostra recta és tan simple com agafar i dir, vale, doncs jo faré la tangent del que nosaltres havíem trobat aquí, és a dir, a la calculadora simplement afegirem tangent ans. Llavors, ara aquí simplement escric el 49,065, d'acord? Llavors, què aconseguim aquí? Doncs més o menys aconseguim el valor 1,153 amb molts decimals, d'acord? Nosaltres intentarem quedar-nos sempre amb 3 decimals mínim. De forma que ja sabem quina és la m de la nostra recta. Anem a buscar la n. I com sabem, a més, que ha de passar sí o sí pel punt aquest d'aquí, que aquest punt d'aquí, recordem que és aquest d'aquí, de forma que l'únic que hem de fer és substituir a l'equació el 3 sent la y multiplicat, és igual a la multiplicació de 1,153 per 1, per què l'1? Perquè és el punt x de la nostra recta. I això li sumarem la n. Si resolem això, ens surt que n és igual més o menys, per tant posarem l'aproximat, més o menys serà 1,847. De forma que la nostra recta, aquesta d'aquí nova, és més o menys y igual a 1,153x més 1,847. Vale, nois, ja tenim l'últim punt de tots, d'acord? Per poder fer l'últim punt, recordem que hem de buscar la recta perpendicular que passa per aquesta recta d'aquí. De forma que nosaltres sabem que la nostra m, hem dit que ho hem calculat i més o menys donava això. Ens quedem amb aquests decimals, de forma que si agafem això, sabem que la nostra m nova, que a aquesta recta li direm 1, serà igual a menys 1 entre la m de t. I què és aquesta m de t? Doncs efectivament la nostra m1 serà igual a menys 1 entre 1,153. Dit això, què és el que obtenim? Doncs que la nostra m de la nova matriu, aquesta m de la nova equació serà igual a menys 0,867 aproximadament. D'acord? Llavors, un cop ja tenim això, tornem a agafar, perquè diu que passa pel punt P, és a dir, per aquest punt d'aquí. Doncs tornem a agafar aquest punt, de forma que tindrem el 3 és igual a menys 0,867 multiplicat per 1 més n. I ja, un cop tenim això, aïllem la n i això ens surt amb un resultat de 3,867. De forma que la nostra u serà y igual a menys 0,867x més 3,867.